Hola a tothom. Com us havia dit, us he preparat uns vídeos. De fet, seran dos, perquè com que aquest és el primer i encara he de provar a veure si funciona bé, si el format es desa com s'ha de desar, el puc carregar bé al YouTube, etc. Aquest primer serà una mica de prova i alhora de presentació de per què farem aquests vídeos d'ara endavant. A veure, la idea és que us sentiu primer una mica més acompanyats i després que el que jo us pugui explicar a través d'aquest canal de comunicació us serveixi perquè la vostra feina a la plataforma sigui una mica més profitosa i una mica menys dura, en el sentit que no hàgiu de treballar tan sols i que no us sentiu tan sols a l'hora de treballar, tenint en compte com ha anat tot, tenint en compte que fa 2 mesos que se'ns va estroncar el nostre curs, etc. Per tant, fa temps que no hem tocat coses de català i això doncs, ha fet que segurament hagin perdut una mica el peu a l'hora d'agafar el ritme de treballar. Per tant, aquest és l'objectiu, aquesta és la finalitat d'aquest primer vídeo i dels que vindran després. A veure, aquesta setmana va començar accidentada, teníem tots molts problemes per accedir a la plataforma, jo tampoc hi podia accedir, estàvem tots una mica histèrics, perdó, per dir-ho suaument, i això ha fet que hem anat una mica aquí caic allà m'aixeco. Però a mesura que la setmana ha anat avançant la cosa s'ha anat situant, hem deixat de tenir problemes tècnics, esperem que això es mantingui així, i els problemes inicials que vam tenir, que eren de tipus tècnic, doncs s'han convertit en inquietuds més pròpies d'un curs ja, que són la resolució d'algunes activitats. Especialment les referides als pronoms febles. A veure, els pronoms febles, pobrets, tenen molt mala fama. És la bèstia negra del català. Abans eren els diacrítics i els pronoms febles, ara els diacrítics pobrets ja els hem domesticat i ens queden els pronoms febles. No us faré una gran explicació sobre tots els pronoms febles, no espereu una classe magistral sobre això perquè no us la faré, primer perquè no serviria per res, perquè seria d'una excessiva informació i no la necessitem, val més que l'anem administrant a dosis petites, i per tant em centraré a parlar-vos, primer faré una mini introducció a la qüestió general dels pronoms i després aniré molt directe a tractar les combinacions de complement directe i complement indirecte, que és el que ens interessa per resoldre bé les tasques. Parèntesi, hi ha persones que ja heu fet les activitats que puntuen relatives als pronoms febles i per tant us podeu sentir una mica molestos pel fet que jo faci aquest vídeo després que alguns de vosaltres ja hàgiu fet la tasca, les activitats. Tinc la mania de parlar sempre de tasques i en el parlar he de ser molt curós amb la terminologia. Mentre que hi ha altres persones que les activitats encara no les han fetes i per tant, com que hauran tingut accés a aquest vídeo, després pot ser que tinguin un cert avantatge en relació amb les persones que ja l'heu fet. No us preocupeu per tot això, jo us he dit moltes vegades que la puntuació al parla s'obté no només a partir d'una tasca ni d'una activitat ni de dues ni de tres, sinó que es fa la mitjana de totes les activitats que puntuen de totes les unitats. Per tant, això vol dir que hi ha un magma de puntuacions i per tant perquè una tasca puntual concreta i més si és una de les de la primera unitat tinguem una puntuació baixa o bé perquè no hem validat correctament les respostes a la plataforma o bé perquè vam tenir problemes de connexió i se'ns va penjar a mig fer la tasca i se'ns va enregistrar l'activitat, se'ns va enregistrar abans que l'haguéssim acabada, per exemple. Tot això no us preocupeu, no patiu, feu-me cas, no patiu per això, d'acord? No patiu per això. Bé,
tanco el parèntesi. Per tant, les persones que ja heu fet les activitats que puntuen relatives als pronoms febles, aprofiteu per prendre bona nota del que us explicaré sobre això, i no us preocupeu per les puntuacions de la plataforma, encara que siguin puntuacions baixes. A veure, pronoms, molt ràpidament. Un pronom és allò que està en el lloc d'un nom o que representa un nom. Els pronoms els utilitzem per estalviar-nos repeticions. En un discurs normal, el pronom l'utilitzem per evitar la repetició, i això vol dir que sempre ha de quedar clar a què es refereix aquell pronom. I a més, ha de quedar clar també que un pronom sempre equival a un complement. Dit al revés, un complement només pot equivaler a un pronom. Si no hi ha complement, excepte en el cas dels verbs pronominals, que és una altra història i ara això no ens preocupa, excepte en aquest cas de verbs pronominals, és a dir, de verbs que porten un pronom incorporat, en la resta de casos, sempre, si hi ha dos complements hi ha d'haver dos pronoms, si hi ha tres complements hi ha d'haver tres pronoms, si hi ha un complement hi ha d'haver un pronom, i si no hi ha cap complement no hi ha d'haver cap pronom. I això és important. Per tant, primera cosa, hem de tenir sempre molt clars els referents. A què es refereix un pronom i a què correspon, a quin complement correspon. Segona cosa important, les funcions sintàctiques. Les funcions sintàctiques ja us he dit moltes vegades quan fèiem les classes presencials. Les funcions sintàctiques ningú ens les preguntarà, no n'hem de fer res, d'acord? A l'examen ningú ens dirà diga si això subratllat és complement directe o complement circumstancial o predicatiu, això no ens ho preguntarà ningú. Simplement parlem de complements perquè ens resulta utilitari, ens resulta útil a l'hora d'explicar els pronoms. De fet, ja heu vist als apunts que la definició dels pronoms va segons les funcions sintàctiques. Pronoms en funció de complement directe, pronoms en funció de complement indirecte, pronoms en funció de complement circumstancial. Sí? És simplement una qüestió utilitària. No ens preocupa excessivament conèixer la terminologia o dominar la terminologia o saber molt clarament la terminologia referida a les funcions sintàctiques. Ens interessa en tot cas identificar-les, i amb això avanço una mica més en el que tenia previst dir-vos. En aquesta unitat, en la unitat 1, estem veient les combinacions de dos pronoms i a més una combinació de dos pronoms que és molt freqüent, que és la combinació de complement directe i de complement indirecte. Són combinacions molt habituals. Aquestes combinacions tenen, per això us recomanava dies passats que miréssiu la cartolina que us vaig donar de pronoms febles, perquè allà teniu la correspondència exacta entre l'ús col·loquial i la mateixa combinació en versió formal, subtitulat, escrita. A l'hora d'escriure sempre hem de fer servir la combinació formal. A l'hora de parlar, quan fem una intervenció formal, com la que possiblement haurem de fer el dia de l'examen, també hem de fer servir la combinació formal de pronoms febles. Què vol dir combinació formal? Vol dir, per exemple, els pronoms, això és un exemple, els pronoms, apreneu-vos-els de la manera formal. Jo espontàniament no diria mai apreneu-vos-els, no? Diria els pronoms apreneu-vos-els de la manera formal. Apreneu-vos-els, no vos-els.
Bé, aquesta diferència, aquesta distància, és el que moltes vegades ens fa ballar una mica el cap. És molt important que tinguem en compte per entendre una mica com hem de procedir, com hem d'anar avançant pas a pas per fer una combinació de pronoms. És important que tinguem en compte un concepte que reprendrem més endavant en altres vídeos, que és el de ordre neutre de la frase. Ordre neutre de la frase. Fonamental saber quin és aquest ordre neutre i saber què passa quan alterem aquest ordre neutre. Però això ja us dic, ho reprendrem més endavant. Ara, en relació amb això dels pronoms de complement directe i complement indirecte, per què us dic això de l'ordre neutre? Us ho dic perquè en una frase ordenada de manera neutra trobem en primer lloc el subjecte, en segon lloc subjecte i el complement del nom que pugui portar, que pot ser una oració subordinada, etc. Però en última instància sempre és subjecte, per tant, subjecte, verb, complement directe, complement indirecte, altres complements, que poden ser circumstancials, preposicionals, etc. Aquest és l'ordre neutre. En una frase ordenada de manera neutra, sempre trobem primer el complement directe, si n'hi ha, però si n'hi ha sempre el trobem abans que el complement indirecte. Per tant, seria subjecte, verb, complement directe, complement indirecte. D'acord? Subjecte, verb, complement directe, complement indirecte. Subjecte, jo. Verb, he comprat. Complement directe, llibres. Complement indirecte, per als nens. Reconec que no és la millor de les frases des del punt de vista de la creativitat, però és bastant bona des del punt de vista de l'ordre en els constituents oracionals. D'acord? Jo he comprat llibres per als nens. Subjecte, verb, complement directe, complement indirecte. Aquests dos, complement directe i indirecte, són els que ens interessen ara. Per què ens interessa? Perquè quan fem la combinació de pronoms, per això us explicava això de l'ordre neutre dels components oracionals, dels constituents oracionals, quan pronominalitzem complement directe i complement indirecte, en la majoria de casos, excepte un cas molt significatiu, que ja reprendrem més endavant, que és el de la combinació de la forma adaptada, però excepte aquesta forma adaptada, en la resta de casos el que fem és, quan pronominalitzem els complements, en l'exemple llibres i per als nens, quan els pronominalitzem invertim. Per tant, per als nens, que correspondria al pronom els, i llibres, que correspondria al pronom en, els girem. Sí? Per tant, primer apareix el complement indirecte, els, després apareix el complement directe, n, que és el pronom en aquest cas, i el verb. Els n'he comprat. D'acord? Per tant, important mirar com està ordenada la frase. A partir d'aquí identifico complement directe, complement indirecte, i sé que quan he de fer la combinació, excepte, insisteixo, perquè és una excepció molt important, en la forma adaptada, excepte en aquest cas, inverteixo l'ordre. Per tant, si en la frase amb els complements plens, ordenada de manera neutra, primer apareix el complement directe i després apareix el complement indirecte, en la frase pronominalitzada, primer apareix el complement indirecte i després apareix el complement directe. Jo he comprat llibres per als nens, jo els n'he comprat. Invertit. Sí? Si teniu dubtes sobre això, m'envieu correus, o m'envieu telegrams, o whatsapps, o em telefoneu, el que vulgueu.
És important, pel que fa a la forma, és important el complement, sí, és important saber dues coses. Relatives al complement directe, hem de saber que de complements directes n'hi ha de determinats, indeterminats i neutres. Complement directe determinat, com el seu nom indica, és aquell que quan el complement és ple és clarament determinat. Els llibres, les veïnes, els exercicis, les activitats, aquestes peres, aquelles noies, és a dir, tots aquests complements que són clarament determinats, quan fan de complement directe, el pronom sempre és el, la, els, les, igual que l'article. He vist les teves germanes, les he vist. He de veure les teves germanes, les he de veure o he de veure-les. Sí? El segon tipus de complement directe és l'indeterminat. L'indeterminat és quan el complement va introduït directament sense res, com en l'exemple que us posava abans. Jo he comprat llibres per als nens. Llibres no porta res, no porta ni article, ni porta quantificador, no porta determinant, no porta res. Per tant, quan això passa, parlem d'un complement directe indeterminat. O bé, també parlem de complement directe indeterminat quan va introduït amb un quantificador. Entès quantificador en un sentit molt ampli. Pot ser un numeral, 1, 2, 3, 4, avui he comprat 4 plàtans. Avui n'he comprat 4. Sí? Pot ser en el cas d'un numeral és claríssim que és un quantificador, però pot ser, per exemple, una ampolla de. A la nevera només em queda una ampolla de llet i d'aigua ja no me'n queda cap. Per tant, complement directe, per recapitular una mica fins ara, complement directe determinat quan és clarament determinat, és a dir, quan porta o bé un article determinat o bé un demostratiu, aquest, aquesta, aquests, aquestes, aquell, aquella, aquells, aquelles, les teves. I després tenim el complement directe indeterminat, que és quan va introduït sense res o quan va introduït amb un quantificador. I en aquest cas es pronominalitza amb en. I finalment, tercer cas, complement directe neutre. El complement directe neutre correspon als demostratius això o allò o tota una oració subordinada. Has d'acabar això. Has d'acabar-ho ara. Pronom u. Tota una oració subordinada. Fes tot el que et digui, jo què sé, el metge. Fes-ho tot. Porta un quantificador. D'acord? Per tant, tres tipus de complements directes que corresponen a tres pronoms diferents. Complement directe determinat els les, complement directe indeterminat en, complement directe neutre u. Pel que fa al complement indirecte, és fonamental que recordeu una cosa. El complement indirecte és invariable pel que fa al gènere.
repetiu, complement directe invariable pel que fa al gènere, complement indirecte invariable pel que fa al gènere. Mentre fregueu plats, mentre traieu la pols, mentre us dutxeu, mentre us depileu, mentre el que sigui, us ho aneu repetint. Complement indirecte és invariable pel que fa al gènere. Què vol dir això? Això vol dir que agafem el cas de la primera frase que us posava com a exemple. Jo he comprat llibres per als nens. Ara som aquí, per als nens. Complement indirecte. Com ho pronominalitzem? Jo els he comprat llibres. Canviem els nens per les nenes. Jo he comprat llibres per a les nenes. Exactament igual. Els he comprat llibres. No les he comprat llibres. Complement indirecte, invariable pel que fa al gènere. Complement indirecte, invariable pel que fa al gènere. Això potser és més fàcil de confondre en el cas del plural. En el cas del singular, quan el complement indirecte és singular, sempre és li. Aquí ja no és tan fàcil. Si jo dic, torno a agafar la frase del principi, jo he comprat llibres per al nen, jo li he comprat llibres. Jo he comprat llibres per a la nena, igual, jo li he comprat llibres. En el singular, més o menys tots veiem clar que és invariable. Ningú canviaria aquest li per un la, per exemple. Jo l'he comprat llibres. No. Jo li he comprat llibres. En el cas del plural, sobretot, com que l'identifiquem, sobretot perquè el pronom s'assembla molt, per exemple, a l'article masculí plural, els, alguna part del nostre cervell associa aquest els amb un masculí. Però en el cas del complement indirecte no és ni masculí ni femení, és exactament igual en el cas del complement indirecte masculí que en el cas del complement indirecte femení, tant si és singular com si és plural. Alerta quan el pronom va en posició postverbal. Ja sabem que els pronoms, quan el verb inclou un infinitiu, cosa que passa, per exemple, sempre en el cas del passat perifràstic, cosa que passa en els perífrasis d'obligació, per exemple, perífrasis d'obligació del tipus has de, aquí ja tenim un infinitiu. Sempre que hi ha un infinitiu implicat, el pronom pot anar al davant o pot anar al darrere. I això ho triem nosaltres, excepte en el cas dels exercicis de la plataforma, que aquí els hem de posar on ells ens diuen que els posem. Però fora d'aquest cas, de la plataforma, l'ordre, la col·locació del pronom abans o després del verb és absolutament irrellevant. La podem posar al davant o la podem posar al darrere, sempre que hi hagi un infinitiu. Quan no hi ha un infinitiu, per tant, en les formes simples dels verbs, sempre van al davant, i en el cas dels imperatius, el pronom sempre va forçosament al darrere. No pot haver un imperatiu amb el pronom al davant. Jo he de dir porta el nen al metge, porta'l al metge o porta-li. No puc dir li porta en sentit imperatiu. Si dic li porta, estic fent una frase simplement asseverativa. Per tant, això vol dir que en el cas del complement indirecte, quan va darrere del verb, aquest els, torno a la frase original, jo he comprat llibres per als nens. Si en lloc d'aquest he comprat, que no té cap infinitiu, utilitzo la perífrasi d'obligació, per exemple, o el passat perifràstic, jo vaig comprar llibres per als nens. Puc dir jo els en vaig comprar, perquè sabem que primer he de col·locar, quan pronominalitzo el complement indirecte, els, i després el complement directe, en, jo els en vaig comprar, però si poso els pronoms al final del verb, és a dir, després del verb,
Jo vaig comprar-los en... Parèntesi. En versió oral, col·loquial, no diríem comprar-los en, diríem vaig comprar-los-hi. Però això és oral, és col·loquial, és qüestió de registres. I nosaltres hem d'anar cap al formal. En el formal seria jo vaig comprar-los en. Si en lloc de per als nens tinc per a les nenes, jo vaig comprar llibres per a les nenes i he de pronominalitzar per a les nenes i vull posar el pronom al final del verb, és l'ús exactament igual. Jo vaig comprar-los en. Per què? Perquè el complement indirecte és invariable pel que fa al gènere. El complement indirecte és invariable pel que fa al gènere. D'acord? Hem de fer aquest exercici d'anar interioritzant que el complement indirecte és invariable pel que fa al gènere. Molt bé, amb això acabo aquesta primera presentació. La meva voluntat era doble en el cas de fer aquest vídeo, fer primer una primera introducció, comprovar si tot em funciona tècnicament bé, etc, si rebeu bé l'enllaç, si se'n penja bé el YouTube, etc. I un cop ho hagi comprovat tot, us prepararé un altre vídeo ja amb la pantalleta del Parla i amb exemples, em veureu a mi en un raconet, però ja no serà com ara, que em veieu tota l'estona a mi, sinó que utilitzaré càmera superposada a la pantalla, que ja he trobat la manera de fer-ho. Doncs més o menys això és tot el que us volia dir en aquesta primera presa de contacte videogràfica. Espero que estigueu molt bé, ens mantenim en contacte per totes les diverses plataformes hagudes i per haver. Una abraçada molt forta a tothom i m'alegra molt veure que ja estem encarrilant el curs, que ja més o menys ens comencem a estar familiaritzats amb la plataforma, encara que sigui una mica enutjós, perquè de fet ningú de nosaltres volia fer un curs en línia, però la cosa ens ha anat així i intentarem arribar a bon port. D'acord? Molts ànims, una abraçada molt forta i estem en contacte. Adeu!